Cert, tots aquests diners, que aquests 22.000 que vostè no està d'acord, que són molts més, molt bé, doncs 240.000, que no s'han invertit a Catalunya, tots aquests diners, que hi són, que hi són, perquè els hem pagat, els catalans, on han anat a parar? Bueno, hi són comptablement. Comptablement. Però hi són. Ah, doncs? Doncs que s'han evaporat? És a dir, jo crec que hi ha dues possibilitats. O bé s'han utilitzat en un altre lloc, i després... Expliqui'm, jo no ho he entès, això. Sí, en un altre lloc. En una altra comunitat? En una altra comunitat, o en un altre destí. Què vol dir un altre destí? Sí, per exemple, jo què sé, comprar Eurofighters, per exemple. És a dir, despesa militar, per exemple. Per exemple, ara vostè em dirà, no, però això no es pot fer, perquè un pressupost té unes partides molt definides. Està molt definit. Sí, però si després el Tribunal de Cuentas, que és el màxim òrgan... Que audita. Que té un poder absolut, el Tribunal de Cuentas. No diu res. És a dir, que els pressupostos que es fan després no s'acaben complint i les partides que consten negre sobre blanc després acaben sent... Aquesta és una possibilitat. Aquesta és una possibilitat. És la seva sospita? Bueno, a veure, pot passar. Pot passar. El que és molt estrany és que a Catalunya només s'executi el primer semestre el 16% de la inversió i que després no passi res. No passi res a Catalunya, que el Tribunal de Cuentas no digui res. Això és molt estrany. És a dir, una de dues, o els diners s'han utilitzat en un altre lloc, o aquests diners realment no existeixen. És a dir, aquests diners ja existeixen com a dèficit. Perquè com els estats poden fer un pressupost amb dèficit, per exemple, a Espanya, el pressupost d'aquest any ja ho farà... Vol dir que ja se'ls emporta el mateix dèficit i els xucla. Exacte. Com quan si tu tens un deute i t'arriba un ingrés i ja te'l xucla, però a gran escala. Bé, no exactament, però sí. Però sí, sí. Jo no veig més que aquestes dues possibilitats. Perquè, clar... De Guatemala, Guatepeor. Vull dir que és terrible tot. Sí, evidentment. Si han anat amb temes militars, horrorós. I si s'han quedat xuclats pel dèficit, que tampoc no s'han... Perquè si em diu, s'han invertit en un altre lloc, podem discutir-ho d'on procedien aquests diners, però s'han invertit. Sí, però això no es pot fer, eh? Ja. Un pressupost... Quan s'aprova un pressupost... És aquell, allò va a missa, teòricament. Les partides ja estan definides i estan totalment tancades. Doncs... I el Tribunal de Cuentas no ha dit res. És a dir, jo crec que aquesta és la principal problemàtica. Veurem si comencen a fer publicitat d'aquest dèficit fiscal a les tanques del metro, dels autobusos. En continuarem parlant, professor. Jo crec que és el sistema, eh?